L'illa, al centre de Cracòvia. Bona nit i benvinguts al Hat-Trick Barça. Avui tenim novetats sobre els fitxatges del Barça, oi, Pichí? Sí, jo crec que Lidmanen pot ser un revulsiu. Però què dius, Pichí? Si Lidmanen és un fitxatge del 99. Bé, ja saps que no m'agrada precipitar-me. Ja. En fi, com cada any, la premsa esportiva especula amb possibles fitxatges del Barça. I no són pocs. Aquí en tenim alguns exemples. David Alaba, Jordi Alba, Guillermo Siqueira, Gareth Bale, Thiago Silva, Javi Martínez, Jan Vertonghen, David Luiz, Adrián, Fernando Llorente, Van Persie i moltíssims més. Són tants que nosaltres preferim parlar dels únics jugadors que no sonen pel Barça. I aquí els tenim, el suec Magnus Sørensen i el romanès Andrei Balanescu, més conegut com el koala dels Carpats. Bona nit. Bona nit. Ara ja entenem el seu sobrenom. Gràcies. Ja pot deixar, sí. En fi, són dos jugadors que no sonen pel Barça per la propera temporada. I llavors, com que no sonen, els tenim aquí... Gràcies, Baldo. Em passen una nota d'última hora. La secretaria tècnica s'ha interessat pel romanès Balanescu, per reforçar la defensa blaugrana. Enhorabona! Gràcies, senyora! Gràcies! Muchas gracias, senyora! Gràcies! Gràcies! Apa! Molt bé! Gràcies! Ja pot haver entrenat! No, és que aquí només entrevistem els que no sonen pel Barça! Vinga, adéu-siau! Que Barça! En fi, ja ho veus, Pichi. Mita-ho. Magnus Sørensen. L'únic jugador que no sona pel Barça. Sí, gràcies. Quina pena, home. Si no ha sonat, és per alguna cosa. Té una tècnica deplorable i, a més, no té reflexos. Fixa't. Sí, gràcies. Una bona tolla, Pichi. És evident que aquest jugador no té l'ADN Barça. I com se sap si algú té o no té l'ADN Barça? És molt fàcil. Només has de fer el test de... l'embarçat. Com? Molt senzill. Agafem unes gotetes de suor del jugador i de seguida tindrem el resultat. Sí, gràcies. Què diu el test, Pichi? Quin és el resultat? Però què posa? Quins nervis. Què? Ara, ja tenim el resultat. Aquest jugador no pot jugar amb el Barça, no té l'ADN blaugrana. Ja ho sabíem. I, a més... està embarassat de 3 mesets. Sí! Sí, sí. Gràcies! Som? Gràcies. N'estàs segur, Pichi? Gràcies. No només estic segur, sinó que es pensa que jo sóc el pare. Gràcies. No. Gràcies. Ajuda, Xavier! En fi, doncs comença la recol·lecta per la cistelleta. Gràcies. Ajuda, Xavier! Gràcies.